Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta represa del cicle de conferències de la Societat Andorrana de Ciències. Normalment cada any procurem recordar algun escriptor de prestigi, de renom, que sigui alguna efemèride, i aquest any amb l'assemblea de socis el que vam fer va ser triar l'Antonio Machado, perquè fa aquest any 150 anys del seu naixement, i estem una mica relligats amb Antonio Machado perquè quan marxava cap a l'exili, cap al Pertús, ell amb la seva mare va passar el doctor Trias, el doctor Joaquim Trias, que també marxava cap a l'exili, i els van carregar en el seu vehicle i els van portar cap a Cotlliure, que és allà on es van quedar. El doctor Trias va seguir cap a Carcassona i després va venir aquí a Andorra, on va tenir la primera clínica en el cap de Casa Guillemó, i després una de les seves filles es va casar amb el doctor Antoni Vilanova, i que va continuar amb la Clínica Vilanova. Per tant, en certa manera també ens toca, que el vam poder ajudar, encara que molt tangencialment, però també és una mica cosa nostra, no? I si heu estat a Cotlliure al cementiri, doncs veureu que hi podeu passar-hi cada mes i el veureu diferent, perquè tothom va a deixar-hi coses, a deixar escrits, a deixar flors, a deixar diferents coses, perquè tothom li té una estima especial, perquè ell tenia una estima especial a la seva terra i la seva circumstància va tocar molta gent, no? I per aquesta conferència d'avui tenim la nostra especialista en aquests temes de literatura, que és la Fabiola Sofia Masegosa i Gallo, que ella és doctora en filologia, especialista en teatre, amb el Teatre d'Andorra, que va ser el tema de la seva tesi doctoral, i li hem demanat que ens pugui parlar d'Antonio Machado i també de l'altre poeta també estimat per moltíssima gent, que és el Federico García Lorca. I sense més ja li passo la paraula amb ella. Endavant. Gràcies. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per ser aquí avui. Començo aquesta conferència agraint a la Societat Andorrana de Ciències i a la seva presidenta, l'Àngel Mat, l'oportunitat d'intervenir en el marc de la commemoració del 150 aniversari del naixement d'Antonio Machado. He volgut aprofitar aquesta efemèride per posar en relació dues figures fonamentals de la poesia del segle XX, Antonio Machado i Federico García Lorca, dues veus andaluses amb arrels comunes però camins molt diferents, que ens permeten pensar la poesia des de dues maneres d'estar al món. Aquestes diferències i semblances ens ofereixen una mirada rica i plural sobre què significa fer poesia en temps de convulsió i de canvi. Antonio Machado representa la calma, el pensament profund, el pas del temps. Machado és el poeta que observa la naturalesa i el món des d'una mirada reposada, que medita sobre la memòria, la identitat i la caducitat, i que ens convida a fruir de la bellesa de les paraules com a refugi davant la incertesa i el dolor. La seva llengua és clara, senzilla i alhora carregada de sentit. Cada vers és una petita pedra posada en cura en l'edifici de la seva poesia. Lorca, en canvi, és impuls, color, emoció, teatre. Lorca és la veu que crida, que dansa i que fa vibrar el públic en imatges poderoses i sovint tràgiques.
Els seus poemes i obres teatrals s'enfonsen en la cultura popular, especialment en la tradició gitana, en la música i en el folklore, per crear un univers ple de màgia, misteri i revolta. És la poesia que no només es llegeix, sinó que es sent i es viu, en tota la seva intensitat i contradicció. L'un busca l'essència a través de la paraula clara. L'altre desplega imatges poderoses i simbòliques que ens arrosseguen. Malgrat aquestes diferències, tots dos comparteixen una sensibilitat arrelada a la terra i al poble andalús i un compromís amb les grans preguntes de la vida. L'amor, la identitat i la llibertat. En llegir-los junts no només descobrim maneres diferents de fer poesia, sinó també diferents maneres de viure i d'entendre la realitat i la memòria col·lectiva d'Espanya. Quan ens apropem a aquests dos poetes, no només parlem d'estètica literària, sinó també de maneres diferents de mirar el món i de viure. Machado és l'home que observa el món des d'un banc a la vora del riu, deixant que el temps passi i el pensament maduri. La seva poesia és com un passeig pausat per la vida, una invitació a escoltar el silenci i a deixar que les paraules parlin des de la senzillesa i la profunditat. Lorca és qui entra a la plaça plena de festa, música i dansa, i en surt en un poema que vibra encara en aquell batet col·lectiu, en aquell desig de vida, d'amor i de revolta que s'assella i no deixa indiferent. Federico García Lorca i Antonio Machado es van conèixer a Baeza, Jaén, el 1916, durant un viatge d'estudis que un professor de Lorca va realitzar amb els seus alumnes a la ciutat, on Machado era catedràtic de llengua francesa. La trobada inicial es va repetir i aprofundir el 1917, establint una forta amistat i una admiració mútua entre el poeta consagrat i el jove i prometedor Lorca. Al 1916, un grup d'estudiants de Granada, entre els quals es trobava Lorca, va visitar Baeza sota el lideratge del seu professor Martín Domínguez Berrueta. Al Casino de Artesans, el professor va propiciar una trobada entre els alumnes i Machado, que era una gran influència per a Lorca en aquell moment. En aquesta primera trobada, Machado va recitar fragments de la seva obra La tierra de Álvar González, i Lorca, que era pianista talentós, va interpretar el piano. La relació es va aprofundir el 1917, quan Lorca i Machado van a tenir una segona trobada a Granada la primavera de 1917. En aquesta segona trobada, la relació d'amistat i admiració es va consolidar, arribant a organitzar una vetllada poètico-musical al Casino, on Machado va recitar i Lorca va interpretar una altra vegada al piano. Aquesta amistat va quedar reflectida en l'admiració de Lorca per Machado i la seva obra, arribant Lorca a proclamar-se fill d'Antonio Machado i net de Rubén Darío. El que farem avui és recórrer els seus universos, les biografies que els van marcar, els contextos socials i històrics que van viure, els temes que van explorar, el llenguatge que van utilitzar, com s'enfronten a l'amor i a l'amor, com parlen d'Andalusia, com escriuen i per què, i també com els van marcar i acabar prenent la Guerra Civil. Perquè en llegir-los junts podrem entendre millor què representa cadascú i què aporten a la memòria col·lectiva d'Espanya. Llegir Machado i Lorca de manera conjunta ens ajuda a comprendre millor què representa cadascú i quin llegat ens deixen, tant a nivell literari com cultural i humà. Ens recorden que la poesia és molt més que paraules. És una forma de pensar, de sentir i de viure, un reflex de les ànimes d'una nació que, tot i les seves divisions i conflictes, ha sabut crear una tradició poètica plena de riquesa i profunditat.
Antonio Machado va néixer a Sevilla l'any 1875, en una Espanya encara marcada per la pèrdua de les últimes colònies d'ultramar, Cuba, Puerto Rico i Filipines, i per una societat en transformació social, política i cultural. La seva família, d'arrels catalanes, es va traslladar ben aviat a Madrid, on Machado va formar part de la generació del 98, un moviment d'intel·lectuals que, afectats per la crisi d'identitat espanyola i la decadència nacional, van començar a cercar noves formes de repensar el país. Ells buscaven una renovació que passava tant per la reflexió intel·lectual com per una nova consciència social. Per tant, aquest moviment no només suposava un impuls literari, sinó també un compromís social i polític per impulsar una generació nacional. Machado va viure en un període en què Espanya s'enfrontava a canvis profunds, des de la decadència del sistema polític fins a l'auge de les idees liberals i republicanes, passant per la crisi econòmica i la qüestió social que començava a sacsejar la societat. La seva poesia reflecteix aquesta inquietud, però sempre des d'una perspectiva molt personal, melancòlica i meditativa. La seva infància a Sevilla, en el pati blanc, la font i el llimoner, és un dels paisatges emocionals més persistents de la seva poesia. Machado parla d'aquesta infància com un refugi i un punt de partida per a una mirada poètica que connecta la memòria personal amb la memòria col·lectiva. Però a Madrid descobreix una altra Espanya, la urbana, la intel·lectual, la que discutia als cafès i ateneus sobre com regenerar la cultura, qüestionant la identitat del país i buscant una nova veu literària. Allà es vinculen figures com Ramon del Valle Inclán o Rubén Darío i entra en contacte amb el modernisme, però aviat se'n distancia per buscar una veu més austera i reflexiva i una poesia que anés directa a l'essència. La seva trajectòria és, en definitiva, la d'un poeta que des de la serenitat i el silenci intenta comprendre la complexitat del seu temps. En paral·lel, Federico García Lorca va néixer a Granada l'any 1898, ja en una Espanya més moderna, però amb tensions socials molt palpables. Lorca és part de la generació del 27, que va destacar per la seva renovació estètica i la influència de corrents europeus d'avantguarda, però també per un fort arrelament en la cultura popular andalusa. Lorca va ser un creador polifacètic, poeta, dramaturg, músic i pintor. La seva obra va combinar la tradició i la modernitat, el folklore i l'avantguarda, la poesia i el teatre, i va estar compromès amb les qüestions socials, sobretot amb les injustícies que afectaven les classes més desfavorides. La seva vida, però, va ser tràgicament breu. Assassinat l'any 1936, a l'inici de la Guerra Civil, Lorca va deixar una obra intensa, plena de color i emoció, que encara avui es manté com un referent universal de la poesia espanyola. Aquestes biografies paral·leles, amb les seves coincidències i diferències, ens ajuden a comprendre millor la complexitat de l'Espanya de principis del segle XX i el paper cabdal que aquests dos poetes van tenir en la configuració d'una poesia moderna que no renunciava a les seves arrels ni a la seva responsabilitat social i humana. Aquest període de la primera meitat del segle XX a Espanya és clau per entendre les seves obres i el seu compromís. En aquell moment, la societat estava dividida entre tradició i modernitat, entre diferents projectes polítics, i va acabar immersa en un conflicte que va marcar no només el país,
sinó també la vida personal i artística d'aquests dos poetes. La tensió entre el passat i el futur, entre la fidelitat a uns arrels i la necessitat d'una renovació profunda, travessa tots els àmbits, la política, la cultura, les relacions socials. Machado i Lorca, malgrat les diferències generacionals, comparteixen així l'experiència d'una època convulsa que els va afectar profundament i que sovint emergeix com un teló de fons omnipresent en la seva poesia. Els dos van veure com la inestabilitat política es filtrava en les converses quotidianes, com les idees xocaven a les tertúlies i com el país s'enfonsava en una polarització creixent. Aquest teló de fons es percep a la seva poesia, de vegades, com una presència explícita, d'altres com un murmuri constant que acompanya la veu lírica. Per Antonio Machado i Federico García Lorca, Andalusia no és només un lloc geogràfic, sinó un paisatge interior carregat de simbolisme, de significats i emocions profundes. Ambdós poetes veuen de la tradició i de la realitat d'aquesta terra, però la transformen en símbols poètics que expressen la seva visió personal del món, la vida i la identitat. En aquest sentit, l'Andalusia que reflecteixen és alhora concreta i imaginària, una fusió entre l'experiència vital i l'univers simbòlic que alimenta la seva obra. Antonio Machado evoca en els seus versos una Andalusia íntima i nostàlgica, un lloc carregat de memòria i pau, com ho reflecteix aquest conegut fragment del seu poema Retrato. Mi infancia son recuerdos de un patio de Sevilla y un huerto claro donde madura el limonero. Aquestes paraules transmeten una imatge clara i serena de la infància i de la terra, on la natura és un refugi i un espai per a la contemplació i el record. La seva Andalusia és un lloc de quietud i harmonia, un escenari on el poeta dialoga en el temps i en l'essència de la seva pròpia identitat. També és un símbol de puresa inicial, de retorn a allò essencial que la vida adulta i el dolor han anat erosionant, però que la memòria poètica manté viu. Federico García Lorca, en canvi, ens presenta una Andalusia carregada de simbolisme i tensions emocionals, un paisatge més vibrant, misteriós i dramàtic. En el seu poema, Romance Sonámbulo, trobem versos que expressen aquesta intensitat en la repetició hipnòtica del color verd. Verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Con la sombra en la cintura, ella sueña en su baranda, verde carne, verde pelo verde, con ojos de fría plata. Aquí, el verd no és només un color, sinó un símbol viu i pulsant que evoca la naturalesa, el vent, les branques i alhora una figura femenina envoltada d'una atmosfera onírica i inquietant. La repetició insistent del color verd crea una sensació hipnòtica que barreja desig, esperança i una certa fragilitat. L'Andalusia de Lorca és, doncs, una terra on la bellesa i el misteri conviuen en un equilibri precari, marcada per la presència d'allò viu i allò fantasmagòric i tràgic. Malgrat aquestes diferències en el to i en la manera d'expressar el paisatge, ambdós poetes utilitzen la seva Andalusia com un espai simbòlic que els connecta amb la seva identitat i en una experiència vital i poètica profunda. Antonio Machado i Federico García Lorca comparteixen una capacitat excepcional per dotar els objectes, paisatges i imatges d'una vida interior que transcendeix el seu valor real. Però ho fan en llenguatges simbòlics molt diferents, gairebé oposats, l'un des de la contenció i la meditació, l'altre
des del torrent d'imatges i exuberància emocional. Machado i Lorca comparteixen una capacitat excepcional per dotar els objectes, paisatges i imatges d'una vida interior que transcendeix el seu valor real, però ho fan en llenguatges simbòlics molt diferents, gairebé oposats. Aquí, en la diapositiva 4, en aquesta, podem apreciar de manera clara i detallada les diferències fonamentals en la simbologia i la poètica d'Antonio Machado i Federico García Lorca. Dues veus que, tant i compartir un context cultural i històric similar, canalitzen la seva experiència vital i artística a través d'un llenguatge simbòlic profundament diferent. En Machado, els símbols neixen de l'observació del món natural i de l'experiència íntima. Elements com el camí, el riu, la tarda o la font no són només elements del paisatge. Són reflexos de l'ànima, metàfores del temps, de la consciència, de la memòria. La seva poesia es caracteritza per la seva austeritat, serena, i el seu simbolisme apunta a una introspecció profunda, sense ornamentacions. Hi ha una voluntat de sobrietat que converteix el gest senzill en revelació. Aquesta economia del llenguatge fa que cada símbol tingui una càrrega emocional i filosòfica molt potent. No es tracta de construir un univers complicat, sinó d'acostar-se al fons de les coses en un esperit gairebé estètic. Un exemple paradigmàtic d'aquest simbolisme és el poema A un olmo seco, on un arbre, aparentment moribund, esdevé símbol d'esperança i de resistència. En plena primavera, l'hom, tot i que sembla mort i molt envellit, torna a brotar, i en aquell verd tendre i inesperat, el poeta projecta un desig de vida, potser una il·lusió de salvació. Escriu el poema mentre la seva esposa Leonor agonitza i la imatge de l'arbre resistent es converteix en una pregària silenciosa. El simbolisme aquí és humil, però carregat de veritat. La natura parla, però en veu baixa, com fa Machado. La seva poètica abraça la fragilitat i la força alhora i transmet una esperança resignada, un equilibri entre la melancolia i la llum. Altres símbols recurrents en Machado són el camí, que representa la trajectòria vital i la recerca de sentit, i el riu, que al seu torn simbolitza el temps que flueix i la inevitabilitat del canvi. En general, la poètica machadiana construeix un univers simbòlic que convida a la reflexió interior i al diàleg entre la memòria personal i la col·lectiva, entre l'individu i la natura, en un to sempre contingut i elegant. L'univers simbòlic de Lorca, en canvi, és més exuberant, més sensual i tràgic. Veu del mite, del folklore, dels rituals populars, la lluna, la sang, el cabal, el color verd, es repeteixen una vegada i una altra i adquireixen significats múltiples, sovint contradictoris. La lluna pot ser l'amor, però també l'erotisme, el cabal pot ser llibertat o impuls destructiu. La simbologia lorquiana és rica, polièdrica, de vegades inquietant. Sovint, aquests símbols entren en una mena de dansa dramàtica que reflecteix els conflictes interns i socials. La lluna, per exemple, pot ser tant l'amor com l'erotisme, la sang, la passió o la tragèdia. El cabal, la llibertat o la destrucció. Aquesta polifonia simbòlica crea un univers on la realitat i el somni, el visible i l'invisible, l'esperança i la fatalitat conviuen en una tensió constant. Un exemple clar és el romance de la Luna Luna,
un dels poemes més coneguts del romancero gitano. En aquest poema, la lluna apareix personificada i fascinadora. Sedueix un nen que l'espera al fragor de la nit i se l'endú, en una bellesa freda i fatal. El poema té el to d'una cançó de bressol, però l'efecte és inquietant. Lorca juga en els límits del conte i de la tragèdia. La seva simbologia no busca la calma interior, sinó el misteri, la tensió entre Eros i Thanatos, la bellesa que fa mal. La poesia de Lorca és en molts casos un terreny on les passions, el dolor i la bellesa es barregen en un moviment constant i on la natura està en un espai de llibertat com d'amenaça. Podríem dir, doncs, que Machado busca el símbol en el silenci, en la contemplació, Lorca en la dansa, en la intensitat. El primer s'emmiralla en la terra castellana, austera i pausada. El segon, en l'Andalusia mítica i ancestral, plena de passions i conflictes. Els dos utilitzen la poesia per accedir a una realitat més profunda, però ho fan per camins molt diferents. Un ens mostra un camí auster i filosòfic, l'altre, un camí ple de corbes, colors i tragèdia que expressa la intensitat i la contradicció de l'experiència humana. Aquestes diferències no només reflecteixen estils personals, sinó que també s'inscriuen en visions del món, del temps i de la identitat molt particulars i constitueixen una part essencial per entendre la riquesa i la diversitat de la poesia espanyola del primer terç del segle XX. Antonio Machado i Federico García Lorca utilitzen estils i llenguatges molt diferents que reflecteixen les seves personalitats i visions poètiques. Aquesta diversitat és un element clau per entendre la riquesa i la complexitat de la poesia espanyola de principis del segle XX, que amb les seves múltiples veus va renovar el panorama literari i va ampliar les possibilitats expressives de la llengua. Machado es caracteritza per una poesia que sembla senzilla en aparença, però que amaga una gran profunditat. El seu llenguatge és net, clar i sense ornaments innecessaris. No trobem en la seva obra artificis retòrics cridaners ni un vocabulari exagerat. El que sí que hi ha és un rigor intel·lectual i una voluntat de sinceritat. La seva poesia transmet pensament i emoció, però de manera continguda, com si busqués que l'experiència arribés sense filtres ni distorsions supèrflues. A més, la seva obra està marcada per una influència filosòfica notable, especialment de pensadors com Henry Bergson i Miguel de Unamuno. De Bergson incorpora la idea del temps viu, la intuïció davant la raó pura. D'Unamuno, el sentit tràgic de la vida i la lluita constant entre la fe i el dubte. Aquest substrat filosòfic dota la seva poesia d'una reflexió constant sobre el pas del temps, la memòria i la identitat personal i col·lectiva, que es converteix en un fil conductor que dona unitat a la seva obra. Un poema paradigmàtic d'aquesta reflexió és Caminante no hay camino, on la senzillesa de la frase contrasta amb la profunditat del seu missatge, una reflexió sobre el destí i la llibertat individual, però també sobre la responsabilitat que tenim de construir el nostre propi camí. La senzillesa formal no resta força al missatge, al contrari, el fa més directe i universal. En canvi, Lorca destaca per una poesia plena de musicalitat i sensualitat. El seu llenguatge és líric, exuberant, desbordat d'imatges potents i sovint suggeridores. Utilitza la poesia per expressar passions intenses, desitjos i tragèdies personals i col·lectives,
a través d'una forma poètica que sembla a vegades improvisada i espontània, però que és fruit d'una gran cultura i sensibilitat. La seva poesia s'emmarca en un món de contrastos i paradoxes, on la bellesa i la violència conviuen, on la llum es barreja en l'ombra de manera inseparable. Aquesta combinació fa que la seva obra tingui una força expressiva difícil d'obviar i un caràcter universal i alhora profundament local. Lorca fusiona la tradició popular, especialment el folklore i la cultura gitana andalusa, amb la modernitat i les avantguardes de la seva època. Aquesta barreja dona lloc a un estil originalíssim, que juga en la forma i el ritme, i que fa que molts dels seus poemes sonin com cançons o himnes, plens de simbolisme vibrant i emocions a flor de pell. Un dels seus grans recursos és l'ús innovador del romanç, una forma poètica tradicional que Lorca reinventa en un llenguatge molt visual i emocional, ple de símbols i contrastos que enriqueixen la textura del poema i multipliquen els seus possibles significats. Aquest ús del romanç no és només una qüestió formal, sinó també una manera de connectar amb la memòria col·lectiva, amb la cultura oral i alhora aportar-hi un tot modern i radicalment personal. Així, el seu estil conjuga el vell i el nou, el popular i el culte, el senzill i el complex, la tradició i la ruptura. Aquesta síntesi és una de les claus per entendre la seva originalitat i el seu impacte durador. El món lorquià està ple de contrastos i paradoxes. La llum es barreja en l'ombra, la vida en l'amor en la violència. Aquestes tensions es reflecteixen en un llenguatge que a través de metàfores, símbols i ritmes expressa la complexitat de la realitat i de l'experiència humana. A més, la musicalitat de la seva poesia, sovint propera a la cançó, el flamenc o la dansa, aporta un component rítmic i sonor que la fa especialment viva i emotiva. Aquesta qualitat sonora fa que la seva poesia sigui no només per llegir, sinó per sentir i escoltar, fent que l'obra de Lorca tingui un caràcter universal i alhora profundament arrelat a la cultura andalusa. Bé, ara tenim uns fragments de lectura exemplars. Aquests fragments seleccionats mostren clarament la dualitat i les diferències entre ambdós poetes i ajuden a il·lustrar com cadascun construeix el seu univers simbòlic i emocional. Machado i la seva mirada senzilla però profunda sobre la vida i la natura, Lorca i el seu llenguatge vibrant, carregat d'emoció i dramatisme. D'Antonio Machado, tothom la coneix, però he llegit un petit fragment de Caminante no hay camino. Caminante, son tus huellas, el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Aquest primer fragment expressa la idea de la vida com un camí que es construeix mentre el vivim, on no hi ha un destí fix ni un recorregut preestablert. Les frases són senzilles, però profundes i carregades de significat filosòfic. L'altre fragment que he escollit és a un olmo seco, que és un dels poemes que més m'agrada. Al olmo viejo, hendido por el rayo, y en su mitad podrido, con las lluvias de abril y el sol de mayo, algunas hojas verdes le han salido. En aquest poema, l'arbre, aparentment moribund, esdevé símbol d'esperança i renovació, un gest poètic que comunica resistència enmig de la decadència. Ara de Federico García Lorca, escollit un fragment del romance de la pena negra. ¡Qué pena tan grande! Corro mi casa como una loca, mis dos trenzas por el suelo, de la cocina a la alcoba. ¡Qué pena! Me estoy poniendo de azabache, carne y ropa.
Aquí Lorca mostra un llenguatge carregat d'emoció i dramatisme, en imatges que evoquen un dolor intens i una transformació física i espiritual. I el segon fragment és un fragment del llanto por Ignacio Sánchez Mejías. Que no quiero verla. Dile a la luna que venga, que no quiero ver la sangre de Ignacio sobre la arena. En aquest fragment, la lluna, un símbol recurrent en la seva poesia, és cridada per compartir el dolor i la tragèdia. És un gest ple de simbolisme i emotivitat que exemplifica la intensitat de l'univers lorquià. Podem concloure, per tant, que mentre Machado busca una poesia de rigor, austeritat i profunditat filosòfica, Lorca ens ofereix una poesia plena de color, vida i emotivitat desbordada. El primer crea en la paraula un espai de meditació i silenci on emergeixen els símbols des de la senzillesa. El segon construeix un univers on els símbols són figures dramàtiques, vibrants i contradictòries que expressen passions i conflictes. Aquests dos estils tan diferents i complementaris reflecteixen la riquesa de la poesia espanyola d'aquella època i ens permeten entendre millor la pluralitat d'enfocaments possibles per explorar la condició humana a través del llenguatge poètic. Tant Machado com Lorca escriuen des d'una profunda consciència del pas del temps, però ho fan amb matisos ben diferents, que reflecteixen les seves maneres úniques de veure el món i la vida. En Machado, el temps té una dimensió filosòfica i existencial. El camí, el riu, la tarda o l'arbre són metàfores d'una vida que s'escola lentament i que ens interpel·la. Recordem aquellos versos tan famosos que ya hemos dicho, de caminante no hay camino, se hace camino al andar. La memòria és per a ell un espai de reflexió interior serena, gairebé melancòlica, que busca comprendre el misteri de l'existència. La seva poesia no tracta el temps com un enemic, sinó com un element natural i inevitable que ens acompanya, en el qual cal aprendre a conviure en equilibri. Aquesta acceptació serena es pot veure en la manera com parla de l'amor, no com un final dramàtic, sinó com un procés natural i ple de misteri, una transició que forma part del cicle vital. Un exemple clar és el poema Un olmo seco, on la imatge d'un arbre vell i aparentment mort que torna a brotar a la primavera simbolitza la capacitat de resistència i renovació malgrat el pas inexorable del temps. Lorca, en canvi, experimenta el pas del temps en una intensitat gairebé tràgica. Els seus personatges viuen atrapats per la fugacitat, pel destí. El temps a Lorca no és meditatiu, és urgent, batega amb passió i amb risc. Per això, moltes de les seves històries semblen precipitar-se cap a l'amor, com en Bodas de Sangre o en tants poemes on la lluna anuncia un final imminent. El temps és per a ell un enemic i una força que desferma emocions extremes. En obras com Bodas de Sangre o en poemas como el romance sonámbulo, la presencia del amor y l'amor apassionat crea una atmosfera carregada d'angoixa i fatalitat. La lluna, símbol recurrent, anuncia sovint la proximitat d'una tragèdia inevitable. Per Machado, l'amor sovint està vinculat a la memòria i a la pèrdua. L'amor per Leonor, la seva esposa morta prematurament, es converteix en un record sublimat, espiritual, no només en un sentiment passat, sinó en una presència espiritual que perdura més enllà de l'amor física. L'amor per ell
no és dramàtica, sinó un misteri que s'accepta en respecte, fins i tot en una certa esperança serena. Lorca, en canvi, associa amor i mort de manera violenta i apassionada. L'amor, en la seva obra, esclata com una força incontrolable, però sovint acaba en frustració o tragèdia. Pensent en l'angoixa i la fatalitat que es respiren en Yerma, en la tensió gairebé insuportable del romance sonàmbulo o en tant altres poemes de Federico, on també l'amor és viu en una tensió insofrible. L'amor no és mai repòs, sinó un xoc, interrupció i condena. L'amor i l'amor s'entrellacen en una relació dolorosa i tràgica. Els dos autors connecten amb el poble, però des de llocs diferents. Machado se sent atret per l'Espanya profunda, la de la Castella rural i austera. Recull el parlar del poble senzill, la seva saviesa popular i la seva mirada sobre la vida i l'amor, sempre amb respecte i admiració. Això es tradueix en un llenguatge proper i senzill, però carregat de significats profunds, que fa que la seva obra connecti en una memòria col·lectiva i en els valors d'una cultura arrelada en la terra i en la història. Un bon exemple és la seva atenció als petits detalls naturals, l'arbre, el riu, el camp, que esdevenen símbols d'una experiència vital compartida, i la seva tendència a utilitzar formes poètiques tradicionals com el romanç per enllaçar amb la cultura popular. Lorca, en canvi, es converteix en una veu poderosa a favor dels marginats. Eleva la cultura gitana a una categoria poètica universal. Dona veu a les dones atrapades, als homosexuals reprimits, als que no encaixen. El seu compromís no és només estètic, sinó també vital i ètic. Lorca trenca en la serenor meditativa de Machado i abraça una expressió explosiva i emotiva que reivindica la diversitat i denuncia les injustícies socials. El seu llenguatge poètic és carregat de simbolisme, contrastos i passions, reflectint el món complex i a vegades violent en què viuen els seus personatges. Aquest contrast entre la serenor meditativa de Machado i l'explosió emocional de Lorca és clau per entendre les seves obres. Tots dos parlen del mateix, del temps, de l'amor, de la vida i l'amor, però ho fan en llenguatges i pulsions molt diferents. Aquesta diferència és precisament la riquesa que ens ofereixen. Aquest contrast entre la calma reflexiva de Machado i la força emocional de Lorca és clau per entendre la riquesa de la seva poesia. Tot i parlar de temes comuns, el temps, l'amor, la vida i l'amor, ho fan en llenguatges i pulsions molt diferents. Precisament, aquesta diferència ens ofereix una mirada plural i complementària sobre la realitat humana, mostrant com la poesia pot capturar la complexitat de l'experiència des de diverses perspectives. El compromís dels poetes amb la realitat social i política del seu temps és un dels aspectes més reveladors per entendre les seves obres i, sobretot, les seves vides. Tant Antonio Machado com Federico García Lorca van viure intensament els anys previs i els primers dies de la Guerra Civil Espanyola, i en tots dos casos la seva obra i la seva mort en són testimoni.
Antonio Machado va ser un republicà convençut, fidel als valors de la llibertat, la justícia i la cultura. Va defensar la república des de la paraula i des del pensament, en una actitud racional i moderada, lluny dels fanatismes. No va brandar cap bandera des de l'odi, sinó des de la reflexió profunda. Durant la Guerra Civil va escriure poemes i articles que recollien el dolor de la fractura espanyola, però sense caure mai en la simplificació. El seu compromís no era sorollós, però era fer. Fins i tot, en l'exili, poc abans de morir a Cotlliure, el 1939, va deixar escrit aquell tristíssim vers: «Estos días azules y este sol de la infancia», una evocació íntima d'Espanya que resumeix el seu lligam en la terra i en la memòria. Federico García Lorca mai no es va declarar militant polític, però el seu compromís a la cultura popular, la llibertat creativa i la dignitat de les minories era clar i profund. El seu suport als gitanos, als marginats, a les dones atrapades en estructures opressives o als homosexuals. Com ell mateix, el converteix en una figura radicalment moderna. El seu compromís era més simbòlic, més escènic, però no per això menys perillós. En una Espanya dividida, la llibertat en què Lorca vivia i escrivia molestava. La seva mort a Granada el 1936, afusellat per les forces franquistes, és un dels símbols més potents de la repressió i la destrucció de la cultura en aquell moment. Tant Machado com Lorca van comprometre's, però de maneres diferents. Machado, des de la paraula serena, intel·lectual i humanista, com a testimoni i guia des del respecte i la profunditat. Lorca, des del gest creatiu, l'escena, la poesia viva, on la denúncia i la passió es barrejaven en una força artística inigualable. Les dues formes són necessàries i complementàries. En ells veiem dos models d'intel·lectual, el que escriu per entendre el món i el que escriu per sacsejar-lo. I en tots dos casos, la paraula es converteix en resistència i l'art en un acte de valentia. A més, aquestes dues maneres d'entendre el compromís ens ajuden a valorar la pluralitat i la riquesa de la poesia espanyola en un moment històric tan convuls. Arribem al final d'aquest viatge compartit per dues de les grans veus poètiques del segle XX. Antonio Machado i Federico García Lorca van escriure des de llocs molt diferents, un des de la meditació interior i l'altre des de l'explosió emocional, però en un objectiu comú, entendre i expressar l'ànima humana, i en particular l'ànima espanyola en temps convulsos. Machado ens parla en pensament, paraula i silenci. La seva poesia ens convida a caminar lentament per la vida, a escoltar la nostra pròpia veu interior, a observar el món en sobrietat. És la veu de la raó sensible, del dubte que es converteix en lucidesa. La seva actitud vital és la del qui no s'imposa, sinó que proposa. De fet, ell mateix deia, en qüestiones de cultura y de saber, solo se pierde lo que se guarda, solo se gana lo que se da. En aquest pensament, Machado ens parla de generositat, de cultura compartida. Lorca, en canvi, ens parla en emoció, música i crit. És una veu que no es pot contenir, que canta, plora, balla i desafia, que encarna la vida i l'amor en el cos, en la paraula i en el gest. La seva poesia i el seu teatre tenen la força d'una tempesta i la delicadesa d'una rosa oberta. És la passió feta art. I tot i les diferències, els seus camins es toquen.
es troben en la convicció que la poesia no és una evasió, sinó una forma de coneixement, de bellesa i de resistència. Perquè tots dos van resistir. Machado, des de la paraula serena i compromesa. Lorca, des de la llibertat creativa i el dret a ser un mateix. I és per això que encara avui llegir-los és una manera de tornar a preguntar-nos qui som, què estimem i què volem defensar en la nostra veu. Per acabar, deixem parlar els propis poetes amb dues veus inconfusibles, una clara i introspectiva, l'altra visionària i trencadora. Machado somia en la llum interior, Lorca veu l'aurora com una ferida oberta, dues ànimes andaluses, dues mirades poètiques que ens conviden a sentir y a pensar. Antonio Machado, Anoche cuando dormía, Soledades, Galerías y otros poemas, 1907. Anoche cuando dormía, soñé, bendita ilusión, que una fontana fluía dentro de mi corazón. Di, ¿por qué acequia escondida agua vienes hasta mí, manantial de nueva vida, en donde nunca bebí? Anoche cuando dormía, soñé, bendita ilusión, que era Dios lo que tenía dentro de mi corazón. De Federico García Lorca, La Aurora, de Poeta en Nueva York, escrit entre 1929 i 1930 i que va ser publicat póstumament el 1940. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cieno y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras, buscando entre las aristas nardos de angustia dibujada. La luz es sepultada por cadenas y ruidos en impúdico reto de ciencia sin raíces. Por los barrios hay gentes que vacilan, insomnes, como recién salidas de un naufragio de sangre. Per tant, Machado ens convida a escoltar l'interior en silenci i esperança. Lorca ens assella en una imatge brutal del món modern. Junts mostren la riquesa i el contrast de dues de les grans veus de la poesia espanyola del segle XX. I m'agradaria acabar aquesta conferència llegint un fragment d'una poesia de la guerra de Antonio Machado que dedicó a la muerte de Federico García Lorca. El crimen fue en Granada. El crimen se le vio caminando entre fusiles por una calle larga, salir al campo frío, aun con estrellas de la madrugada. Mataron a Federico cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron, ni Dios te salva, muerto cayó Federico, sangre en la frente y plomo en las entrañas, que fue en Granada el crimen, sabed, pobre Granada, en su Granada. I a això acabo la meva conferència. Molt bé. Si algú vol fer algun comentari o alguna pregunta, no sé si està aquí, Està ahí. Sí. L'he rodeat de llibres. L'he rodeat de llibres, sí. Jo diria que ens has emocionat a tots, I ara... Estic emocionada, jo també, jo ja vas dir que en aquesta fins i tot jo estic emocionada. No sabem què dir, però realment ens has cridat a poder-los llegir una altra vegada i a poder apreciar tot aquest bagatge que ens han deixat i que per ells van viure una època de molt trasbals i de moltes tragèdies, i en aquest moment que el món està tan bé
trasbalsat i que sembla que anem pel bon camí, doncs I aquesta era la intenció, no? Motivar a la gent a que tornés a llegir a Machado i a Lorca, que per a mi tots dos tenen una emotivitat molt profunda. veureu que ens ha portat una col·lecció de llibres. Sí. De... I jo destacaria La zapatera prodigiosa, que és teatre de Lorca i que segurament gairebé ningú ha llegit, perquè Yerma i també parla de... No vull descifrar-lo, però és la defensa de la dona, igual que en Yerma o que en la Bodas de Sangre o La casa de Bernarda Alba. Sí, i bé, també hi ha Que no la tiene el público, que no va arribar a representar-se i que és interessant de llegir. Bueno, de fet, és un repte ara doncs, per aquestes companyies teatrals que tenim aquí a Andorra. Potser ara hi ha més oportunitats de publicar-la, de representar-la. Sí, de que recordin que Lorca també doncs, és una bona opció per les seves obres. Molt bé, doncs, si no hi ha comentaris, us agraïm la vostra presència, agraïm a la Fabiola tot el seu treball i doncs es podrà consultar a YouTube posteriorment aquesta conferència, com totes les que anem duent a terme a la Societat Andorrana de Ciències, i convidar-vos al següent acte, que serà aquí mateix. Canviem de tema radicalment perquè parlarem és una taula rodona que es titula Perspectives sobre les criptomonedes a Andorra. O sigui, passarem de la poesia a l'economia perquè procurem ser el més variats possible per poder trobar encaix en el pensament de tothom. Moltes gràcies a tots. Gràcies.